Bé, l'altra consideració és que sempre crec que està com a mal enfocat aquest tema a nivell de medis de comunicació, sobretot, no? Perquè estàs a favor o estàs en contra de l'avortament, quan això no és cert. On si els grups de dones o els partits polítics vulguin estar a favor de l'avortament, tothom sap, o qualsevol persona amb un mínim de sentit comú, i sobretot les dones saben que això és una decisió terrible, una decisió íntima, molt dolorosa, i que evidentment no hi ha ningú que estigui en el seu seny que digui puc estar d'acord amb l'avortament. El que volem és que la dona lliurement pugui dir quan vol la mare, quin fills vol tenir i no s'ha obligada a la mare, precisament, no? Però se planteja moltes vegades malament la polèmica. A més, se planteja de tal manera que pareix que això vol dir que tu no avortaràs, quan sempre la dona, quan ha volgut interrompre l'embaràs, ho ha fet. Tant si hi ha hagut lleis que l'embarassin, com si hi ha hagut lleis molt restrictives, perquè això ha estat una cosa bàsica. La dona, quan que tens infant, és que després decideix en un moment determinat no dur endavant l'embaràs. I ho ha fet independentment de les normes que hi hagi. Per tant, aquesta legislació no voldrà dir que les dones avortin més, el que ho faran en unes altres circumstàncies. Nosaltres, el punt de vista que s'agafa en aquesta xerrada és el dret de la dona. S'orienta que considerant jurídicament que quan se parla d'aquest tema el que s'ha de mirar és l'esfera dels drets que té la dona. I els drets de la dona estan dins una part de la nostra Constitució que són els drets fonamentals. Els drets fonamentals és la teva dignitat, és la teva llibertat, és la teva intimitat, no hi ha res més íntim que tu saber si vols ser mare o no, decidir-ho tu mateixa, és la teva integritat moral. Això són allà on s'ha de plantejar el tema jurídicament. Inclús quan mires l'opinió del catedràtic de dret penal, perquè això ho tenen dins el Codi Penal, doncs tu veus clarament les opinions que són raonables. I tenim un professor de dret penal, en Vives Antón, una de les figures més importants dins el que és el dret penal, que és un catedràtic emèrit del Tribunal Constitucional, que aquest senyor diu clarament que quan se parla de les raons per poder interrompre l'embaràs, les raons que s'han de tenir en compte són les raons de la dona, no les raons que el legislador vulgui posar ubicats, com la ONU, com el Consell Europeu, tots aquells van fent resolució contínuament dient que allà on hi ha una legislació més permissiva, més raonable en relació a l'avortament, la salut de la dona està més protegida. La salut de la dona, la seva llibertat. I fa tot el temps consells en els països que formen part d'aquests diversos organismes en què no hi hagi legislacions restrictives, perquè les legislacions restrictives duen com a conseqüència posar en perill la dona. I sobretot una cosa més grossa que és recórrer a l'avortament clandestí, que en aquest cas no te posa en perill en aquell moment, sinó que posa en perill la teva salut en el futur, perquè pot tenir una operació molt mal feta que llevi la fertilitat, que te creï altres problemes. Diu clarament que els drets just els tenen les persones. Les persones vol dir que ja has nascut. Tu ets persona quan ja has nascut. Quan jo estudiava havia de dur 24 hores fora de l'úter matern, ara no, ara persona quan ja has nascut, ja està molt, com que ara no hi ha tant de problemes, vull dir que les criatures tenen més possibilitat de sobreviure, anar a millorar molt l'atenció a les criatures. Però el Tribunal Constitucional diu que ho tenen drets les persones. El que passa que el no nascut té un valor. Evidentment no és persona, no té drets, per tant no té drets, però és un valor que s'ha de protegir. I és un valor constitucional. I té un dret a ser protegit, però no té dret a la vida. El dret a la vida la té la persona que ja ha nascut. I el Tribunal Constitucional diu que aquella llei que va ser l'any 45 era constitucional perquè quan hi ha un conflicte d'interessos entre els drets de la persona, que és la dona en aquest cas, perquè evidentment és la dona. Després llavors que Gallardó fica això també en aquesta reforma, no sé on, perquè no ve de ser on, però no té per què l'ha de ficar, no té res a dir amb això. Doncs la dona que té aquesta vinculació, evidentment, que du la gestació, que és mare, quan se posa en conflicte els seus drets, a la seva llibertat, a la seva intimitat, a la seva integritat física, tot, els seus projectes, que això són drets fonamentals, amb un conflicte, amb un valor a protegir, que és el no nascut, evidentment, quan ha passat molt poques setmanes, s'ha de preponderar, de guanyar. Aquest avantprojecte, quan mires, veus que té dues notes. El primer de tot és que és innecessari, per el que hem dit, que aquesta llei no era necessari fer-la. I a dins la democràcia se diu que el pitjor són les lleis innecessàries, perquè responen a qualsevol motiu ideològic.
no responen a solventar un problema. Les lleis venen perquè hi ha un problema i l'han de resoldre amb una llei. I quantes innecessaris que no, que aquí hi ha poca cosa darrere que volen. No? Això és el primer, que és innecessari. Però després té dues notes que són a destacar. Primer, que ens complica molt la decisió de la dona, perquè la considera bastant irresponsable i ja van anar aquí un peregrinatge de fer la dona. I després, el que té també és que la considera una persona a tutelar, en el que ha evident el seu consentiment. Jo crec que hi ha quatre coses que són molt preocupants, que si aquesta llei se dugués a terme, que jo sempre penso que no s'hi durà, després ja en el debat podem parlar, que es tindrien unes conseqüències tremendes si aquesta llei realment s'arribés a aprovar. Primer, perquè pràcticament tot, quedaria dins el Codi Penal una altra vegada. El 5% és el que se fa així, vull dir, que tot es qualsevol avortament, molt més des que hi havia l'any 85. No és que tornem a l'any 85, com l'any Rosa, i tornem molt més enrere. L'any 85 hi havia supòsit de malformació i ells l'han llevat. Després hi ha un altre tema, el segon tema és el consentiment de la dona, com troben nosaltres que ens han d'informar. Després el tema quan tracta les dones entre 16 i 18 anys, que amb aquesta llei actual, la llei que tenim ara, les dones entre 16 i 18 anys basta el seu consentiment per interrompre l'embaràs. Sempre, però, s'informa en el pare de la mare. És a dir, els metges o les doctores tenen l'obligació d'informar el pare o la mare, però la lota és que ha de donar el consentiment. Però això tampoc no és un capritx, jurídicament pot portar tot tipus d'explicacions. Després en podem parlar, si hi ha temps. I l'altre tema preocupant és que aquesta llei que se vol fer prohibeix que se donin a conèixer els centres allà on se practicarà l'avortament. És a dir, una cosa totalment ja oscurantista i de més repressió impossible.